Estic a l'inici del meu camí com a emprenedor i ja hi ha una cosa que he vist molt clara. Això no només és saber fer la teva feina, és gestionar incertesa, és prendre decisions sense saber si són bones o dolentes. És crear el teu camí mentre camines. I sovint has de fer coses que no t'agraden, que no són el teu ofici, però que cal fer-les igualment. Gestions, paperassa, parlar de diners, promocionar-te. Et preguntes si tot això realment aporta, però és part del que sosté el projecte, encara que sovint no ho veguis. Hi ha dies que et sents imparable, altres que tu qüestiones tot, i tot això passa dins el teu cap. Per això dic que per mi ser emprenedor és un esport mental, constància, descans i una mentalitat forta. Ningú no et demana res, però tu t'exigeixes molt. Ningú no et posa horaris, però tu tens una pressa infinita. Aprendre a regular això, a sostenir-te, a donar-te marge, també és part de l'entrenament. Ho havia llegit moltes vegades, però ara ho estic vivint i descobrint dia a dia. Així que si estàs vivint una cosa semblant, estigues segur que no ets l'únic.